Hola, per als que no em coneixeu, em dic Vicenç i en aquest canal trobareu tot de reflexions, opinions, propostes i pràctiques relacionades i vinculades amb la pràctica del ioga. Moltes d'aquestes pràctiques les comparteixo ja sigui a la comunitat, més enllà de l'estora, o amb els alumnes a les classes presencials. I avui, en aquest vídeo, us vull parlar de l'autoestima. Si realment és un tema que a tu t'interessa, l'autoestima, si creus que et pot aportar alguna cosa, et quedes i veuràs quina és la mirada des de jo on ho visc dins de la pràctica del ioga. Doncs som-hi, anem a veure com jo visc i m'ensenya a mirar, a aprendre a m'estimar la pràctica del ioga. Una de les coses que he vist, que m'aporta la pràctica, és aprendre a abraçar i no tant a rebutjar o a forçar més del compte. Moltes vegades, quan estem connectades amb la pràctica, amb les postures, almenys en els meus inicis, me'n donava compte que era com una lluita, no? De fet, moltes persones que s'obren a l'experiència del ioga em diuen jo no vull practicar perquè no sóc flexible, perquè es connecten amb una resistència i hi ha com un rebuig, no? Veus que et compares, no arribes i no aprens a abraçar, ho fas des d'un lloc on tu forces el teu cos per voler ser flexible i en realitat no va d'això. En realitat, el que m'ha ensenyat la pràctica del ioga és aprendre a relacionar-me i vincular-me amb el meu cos des d'un lloc molt diferent. I si aprenc a relacionar-me i vincular-me amb el meu cos des d'un lloc molt diferent, també aprendré a relacionar-me i vincular-me amb les altres coses que m'envolten des d'un lloc molt diferent. Quan jo faig una postura de ioga, m'he donat compte que, em trobo una resistència i a través de la pràctica, a través de posar-hi consciència, el teu cos es flexibilitza. Però si tu no aprens a relacionar-te amb les resistències, te'n trobaràs una altra. O sigui, abans em quedava aquí, ara el límit és aquí i serà més avall. Ja no és tan interessant el ser flexible, sinó a veure com et relaciones amb aquesta limitació. A veure com et relaciones i et vincules amb el teu cos. És la part per mi més interessant que m'aporta, o una de les parts molt interessants que m'aporta la pràctica del ioga. Llavors, què vull dir? Abraçar. Abraçar vol dir posar-hi la consciència i no rebutjar allò, no fer-ho des de la lluita i des del rebuig, sinó des de mirar, des de l'acceptació i aprendre a abraçar, a veure què t'està ensenyant aquella part del cos que et mostra una sensació que no t'és agraïda. Per mi és una de les parts més interessants de la pràctica. Llavors, si tu aprens a vincular-te amb el teu cos des d'un lloc amorós on poso consciència, no hi ha una veu interna que rebutja aquella part, no des de la lluita, i si me'n dono compte, dibuixo un somriure, i aquesta part és molt interessant, dibuixes un somriure, respires i observes el que hi ha. Moltes vegades el nostre cos el que fa és, per protegir-te, tu quan fas una postura física, per protegir-te, genera unes tensions addicionals per dir, ojo, no et facis mal, estàs trobant el límit. Però al moment, això és inconscient, tu vas a fer una postura i automàticament es generen tot un seguit de sensacions físiques que el que fan és, per protegir-te, avisar-te que estàs connectant amb el límit. En aquest moment és l'interessant. Si tu ets conscient, respires, observes i veus totes les tensions addicionals que has generat, que s'han creat, i permets alliberar la tensió que hi ha a la mandíbula, als ulls, tensions de les espatlles. Aprens a tindre un llenguatge amb el teu cos on dir, ei, sí, sóc conscient, el control el tinc jo ara. En aquest moment hi ha presència i aprenc a relacionar-me amb les sensacions. Deixes anar tot de tensions addicionals i, evidentment, que la pràctica igual fa que hi hagi una part del cos on hi hagi un treball, però al portar-hi consciència i respiració aprens a relacionar-te i vincular-te amb el teu cos i amb aquella part des d'un lloc totalment diferent. I no tant vinculada només a la part del cos que s'estira, sinó com una mirada molt més ampla, molt més conscient
de tot el que està participant dins d'una postura. Per mi aquesta és una de les parts més interessants. L'altra és amb la respiració. Veuràs que quan tu fas una pràctica física, si hi ha rebuig, hi ha tensió, hi ha bloqueig de la respiració. Fas la pràctica, talles la respiració. La proposta és, soc conscient del cos, allibero tensions addicionals i amb la respiració m'ajuda a transitar tot allò que estàs sentint en aquell moment, el que t'és agraït i el que no t'és agraït. Això portat al teu dia a dia, aprens a relacionar-te amb el cos des d'un lloc diferent i la respiració. El que estàs aprenent és a transitar les coses que et són agradables i no tan agradables, les sensacions no tant des d'un lloc on hi estic aferrat, sinó des d'un lloc conscient on les transito. Llavors, la respiració, això ho pots aplicar-ho al teu dia a dia quan hi ha una emoció molt i molt intensa. La transito conscientment, no la rebutjo, no m'hi aferro i la transito, la sento, la respiro d'alguna manera. És increïble. És una manera d'aprendre a estimar tot el que està passant en aquell moment. I permetre't veure tots aquests patrons inconscients que estan tan instaurats en nosaltres i a vincular-te i relacionar-te des d'un lloc diferent. L'altra part és la pràctica de meditació. De fet, s'ha vist dins de la neurociència que si tu pares a meditar i aquesta veu interna que no para està rebutjant perquè sento incòmode, tinc masses pensaments, si estàs molt rígid mentalment amb aquest tipus, amb aquesta veu interna que ens identifiquem, no pots entrar en un estat de meditació, però la meditació és un estat. Quan tu pares, el que et permet veure la pràctica de relaxació, la pràctica de meditació és veure, a deixar anar, a crear espai, a dibuixar un somriure. Quan veus que estàs en un pensament, amb aquesta veu interna que jutja, que analitza, que compara, dibuixar un somriure i entregar-te. Sí? Aprens a relacionar-te des d'un lloc diferent. Tu, una relaxació, vas veient com es van deixant anar tot de tensions i bloquejos que estaven com molt instaurades amb tu. I amb la pràctica de meditació el que t'ensenya és a veure aquesta veu interna que no para de jutjar, de parlar-te, ens parlem, jo el primer, ens parlem molt malament, ens tractem molt malament. I el fet de parar et pren a veure o et permet veure aquesta veu interna i quan la veus pots dibuixar-hi un somriure. De fet, la imitació és simplement dibuixar un somriure, no identificar-te tant amb aquesta veu, connectar-te amb una emoció que per tu et sigui agraïda. Bé, per anar tancant, què podem fer? Evidentment és pràctica. La teoria, estem plens de teoria, i això ho és, no? Però per mi no és només teoria, per mi aquests vídeos tenen sentit si no és més que una invitació a que paris a escoltar-te, a que paris, sentis i respiris, que paris a mirar-te. Més enllà de la pràctica de l'estora, portar-ho al teu dia a dia. Una pràctica on t'obris a sentir, a respirar, a transitar conscientment cada una de les coses que hi ha en el teu moment present. Evidentment que la pràctica física, quan tu vas a ioga, si ho fas des d'aquell lloc, aprens a relacionar-te amb tot això. No només amb el teu cos físic, no només amb les limitacions físiques, sinó tots aquests patrons que estan arrelats físics són patrons que estan en la nostra ment, formes de funcionar. Aprenem a canviar la forma de relacionar-nos, a deixar anar aquests patrons inconscients per anar ampliant i aprendre a relacionar-nos des d'un lloc molt diferent, des d'un lloc de més estima, de parlar-te diferent, de trobar espais on et permets deixar anar i trobar espais on et permets accionar, perquè de vegades no ens permetem accionar i moltes vegades no ens permetem deixar-nos anar. Llavors la pràctica del ioga ens ensenya a veure totes aquestes parts que estan tan arrelades, tan instaurades en nosaltres i a mica és anar practicant. No t'ho comparteixo des d'un lloc que en sé i t'ho vinc a explicar, sinó des d'un lloc on jo també estic aquí aprenent constantment a veure amb les meves limitacions, a veure tots aquests patrons que estan tan instaurades en mi i
i el que em funciona és dibuixar un somriure. Veig aquest patró, no? Aquesta part compassiva, i d'això va el vídeo, no? De connectar-nos amb aquesta part compassiva, perquè si no veiem molta informació que ens envolta, que tothom ho sap fer-ho molt bé, que tothom en sap molt, i ens ho venen a explicar a nosaltres que no en sabem, i crec que no va d'això. Va de més d'un espai on tots estem al mateix lloc, on hem d'obrir-nos a mirar. I si et ressona i et vols subscriure, rebràs aquests vídeos, i si et ressona molt i vols participar en algun de les tallers o a la comunitat, trobaràs a la descripció els enllaços. Així que anem seguint aprenent juntes i compartint, perquè per mi aquests espais d'expressar és un espai de molt aprenentatge, o sigui que gràcies. Salut!